parada, estació Santa. Correspondència amb línia 2 de Rodalies i línia 4 de metro. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, Barcelona, estació de Santa. Correspondencia con línea 2 de Cercanías y línea 4 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto. Tren amb destinació Lleida. Propera parada Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 i 4 de metro. i serveis regionals. Tren con destino Lleida. Próxima parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2 de cercanías. Líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Tren amb destinació Lleida. Propera parada Barcelona Sants. Correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals, AVE i trens de llarga distància. Tren con destino Lleida. Próxima parada, Barcelona Sants. Correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales, AVE y trenes de larga distancia. Propera parada Torredembarra. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Torredembarra. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Altafulla, Tamarit. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Altafulla, Tamarit. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació Lleida. Propera parada Tarragona. Correspondència amb serveis regionals i trens de llarga distància. Tren con destino Lleida. Próxima parada, Tarragona. Correspondencia con servicios regionales y trenes de larga distancia. Propera parada Vila-seca. Correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Vila-seca. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació Lleida. Propera parada, Reus. Correspondència amb serveis regionals. Tren con destino Lleida. Próxima parada, Reus. Correspondencia con servicios regionales. Propera parada, la Selva del Camp. Próxima parada, la Selva del Camp. Propera parada, Alcover. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Alcover. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Tren amb destinació Lleida. Propera parada La Plana, Picamoixons. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció.
Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Tren con destino Lleida. Próxima parada La Plana Picamoixons. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada La Riba. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada La Riba. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Vilaverd. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Vilaverd. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Montblanc. Próxima parada Montblanc. Propera parada L'Espluga de Francolí. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada L'Espluga de Francolí. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Vimbodí. Próxima parada Vimbodí. Propera parada Vinaixa. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada Vinaixa. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada La Floresta. Próxima parada La Floresta. Propera parada Les Borges Blanques. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada Les Borges Blanques. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada Juneda. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada Juneda. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada Puigverd de Lleida. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada Puigverd de Lleida. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro.
Propera parada, Lleida. Correspondència amb Ferrocarrils de la Generalitat. Serveis regionals, AVE i trens de llarga distància. Final de trajecte. Próxima parada, Lleida. Correspondencia con Ferrocarriles de la Generalitat. Servicios regionales, AVE y trenes de larga distancia. Final de trayecto.